Va ser cap allà l'any 1610, quan tots els habitants d'aquest poble, que es deien morisc, varen ser deportats al nord d'Àfrica. El que havia estat el seu llar durant segles va restar abandonat i la natura es va fer l'ama dels seus carrers. Obligats per la rapinya dels cristians, darrere es van quedar els seus animals, els seus mobles i les seues hortes que regaven en sénies d'aigua cristal·lina. Un mal dia de l'any 1610, per aquests tranquils indres de l'Atzuvieta, van aparèixer els malcarats soldats del maleït dut de l'Erma i sense cap mirament, dones, xiquets i tots els homes van ser empresonats i duts per la força fins al port de Dénia, on van ser embarcats i traslladats al nord d'Àfrica. No sé si vos he contat que en aquest poble vivien 12 peluts, un li dien Alfabet, que estava casat amb dues dones molt precioses. Era feiner i tenia unes hortes molt ben cuidades. L'altre era el d'Almaduix, un envejós que va buscar els serveis del bruixot Sants i Bons per fer-li mal al Alfabet. Una nit, gelada i oscura, Abdalmaduix va trucar a la porta del bruixot. Aquest, importunat per l'envejós, li va obrir la porta de males maneres i li va preguntar per què venia a aquestes deshores a molestar-lo. L'envejós li va mostrar una bossa plena de diners i li va dir que el que volia era fer-li mal a Alfabet. Immediatament el bruixot Sants i Bons va convocar les més horroroses bruixes de l'Islam, que aquella nit van sortir de les muntanyes de Benitaia, és allà on es refugiaven, i es van presentar volant i entrant per la finestra a casa de Sants i Bons. Diu que fa més de 500 anys vivia dins el terme d'Alcalà de la Jovada un moro que tenia per nom Alfabet, les dues dones del qual eren Salima i Rabinaya, que se'l miraven i no se'l veien de tan bo com era i de tan bona vida que es donava. Alfabet, de menudet, havia caigut dins d'una sèquia i s'havia tornat gepelut. Però ell sempre s'havia conformat amb el seu gep, us dia que avançava en tot més que ningú, ja que per no tombar cap arrere corria com una llebre cap avant, tot el contrari de la cosa que li passava a l'altre esguerrat del poble, Abdalmaduix, que era gros i revingut i pitjor encara patia de l'enveja. Els 12 peluts vivien al Raval Moro, propet del poble cristià, i els dos tenien una horteta al costat del riu. Però Abdalmaduix envejava la figura d'Alfabet, les dues dones, pues ell sols en tenia una, i la seva horteta, que sempre estava regadeta, a pesar de la sequia, pues Alfabet era molt feiner i les regava per la nit, mentre que ell era un moron més dolent que un trabuc, negre com un perol, greixinós i més toix que un nòbila, pues no sabia fer ninguna feina ben feta. Abdalmaduix, mort d'enveja, una nit d'aquell estiu que contem,
va a casa del bruixot Sants i Bons, que és un cristià renegat i de pocs escrúpols. Toc, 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 troca a la porta. Qui ve a aquesta deshora? Què se t'ofereix, Abdalmaduix? Vull fer-li mal al gepa d'Alfavet. Al preguntar-li al bruixot què li havia fet, Abdalmaduix, l'envejós, diu que li guanyava a tot. Jas, 5 monedes, i quan li facis tot el mal, te'n donaré altres 5. Amb això feu-vos compte que es gastava tots els estalvis de l'any. Davant aquells arguments pecuniaris Sants i Bons es va disposar a obrar. «Aix fregis piquen, aix crus cauen!» Sants i Bons agafà un grapat de pólvores, les posà en el cap d'Abdalmaduix i escalà foc. Tot seguit obrí una finestra però no es veien les estreles. «Vine, escolta!» Es va sentir un batre d'ales en el cel i a l'acte hi entraren 6 bruixes de la casta més purament horrorosa que us pugueu imaginar. «Escolta i amaga't!» manà Sants i Bons, i Abdalmaduix es ficà en un racó de la cambra ocult darrere una cortineta de domàs. Però aquesta és una altra història, i si voleu saber el final, es tindreu que llegir el llibre de rondalles d'Enric Valor. Jo només volia mostrar-vos el lloc meravellós on va succeir aquesta fantàstica història de l'envejós d'Alcalà.